Companys advocats, avui solidaritzar amb vosaltres en la defensa dels presos polítics. Us deveu haver llegit els 127 folis de l'acusació 13 vegades. És com llegir-se els llibres de Harry Potter, però amb la diferència que en uns hi surt un poder fosc i maligne i en els altres hi apareix en Voldemort. Però va, ànims amunt, que les defenses hem d'estar a tope, perquè malgrat les falsedats de la instrucció i les imputacions absurdes, hem de confiar que la justícia tingui un mínim de dignitat. Esa justicia maciza. No me enteré yo que esas balanzas pasan hambre. Toma, nena. Otro informe de la Guardia Civil. Pero antes desabróchate la venda, guapa. Pobre justicia, com s'ha de veure. Apartat, que me he personado para que la justicia me haga un lap dance de acusación particular. Això és intolerable! Però s'acabarà aviat, perquè podeu estar segurs que Estrasburg us tancarà el garito! Bé, companys, mirem-ho pel costat positiu. No es pot caure més baix. ¡Abrid paso a los banqueros! ¡Que aquí todos queremos pillar cacho!